Bona tarda! És dissabte de Carnestoltes i avui a la tarda hi ha la Rua. Efectivament, Albert, i aquest any ha canviat de recorregut. I aquest any també veurem l'entrega de premis. Connectem amb la Joana, que està a punt de passar per on es troba ella. Endavant, Joana. Seran uns segons quan la Rua de Carnestoltes passarà aquí i veurem aquest any l'entrega de premis. 1.500 euros. Per quina comparsa serà? Responsabilidad, cuidar el campo, cuidar el mar. Hay que reciclar y no contaminar. No gastes agua, es fundamental. Vuelve a resonar otra prueba nuclear, envenenando tierra y mar. Deforestación y un de pulmón. El Amazonas ya es terminal. Ahora que se hunde el barco, me pides consideración. Ahora que se hunde el barco, me pides colaboración. Ya comenzó. Bona nit, Mataró! Mare meva, però quantes clarachias hi ha a Mataró! Vinga, va, voy a hacer la entrega del premio. Els 1.500 euros són Mare meva, el caixa que em podria comprar amb 1.500 euros. Bueno, són per mi! És broma, Mataró. El primer premi és per la comparsa 2, els déus de Grècia, que pugi un representant. He dit que pugi un, no dos, que tontos. Dejándose el alma por otro cabrón. Cruzamos miradas, ella despechada se me acercó y terminé tocando todo el punto. I el Carnestoltes continua el dimarts, al Sant Sopar. Fins dimarts.